Doncs una setmana més que tenim aquest espai de viatges i una setmana més que saludem a la Montse. Bon dia. Hola, Helena, bon dia. Què tal, com estem? Molt bé, aquí amb moltes ganes d'explicar coses d'aventura, d'històries i de països. Molt bé, avui anem cap a Galícia, tot i que també ho podríem fer cada província, anar parlant de província en província, perquè cada lloc té una pila de coses per explicar, no? Totalment, sí. Però bé, avui farem així, no? Farem un petit recorregut i ho has dividit en diferents zones, no? Sí. Anem a parlar en si de Galícia, total, però aquesta comunitat autònoma de la costa atlàntic, però jo t'he dividit Galícia en tres parts. Per exemple, començaríem parlant amb el que és les Ries Baixes. Localitats tan boniques com Vigo, la més poblada de totes, industrial, portuària, molt afinada amb Catalunya, perquè molts de catalans van anar a treballar allà i molts gallecs han vingut aquí, exacte, sí, i tant. De Vigo. El seu casc antic, com no, el seu mercat de la Piedra, on pots adquirir aquestes ostres amb les ostreres en allà que te les obren i te les pots menjar en allà, comprar, menjar, o sigui que començaríem per Vigo. Molt a propet ens queda les Illes Cies, unes illes precioses, natura totalment, i es pot accedir, lògicament, amb un vaixell que et fa un recorregut d'un parell d'hores i tens temps per poder-te banyar en aquestes platgetes de les Illes Cies. Després podríem anar cap a Pontevedra, aquesta gran ciutat també desconeguda, perquè molta gent no fa parada, no? Tothom va cap a Vigo, que a les grans ciutats, no? Però Pontevedra doncs, té uns jardins, uns parcs, un centre històric magnífic, i admirar o també remarcar, tant com Vigo com Pontevedra, les seves batees. Aquestes batees que són extraordinàries, els vaixells de pesca, aquest ambient que et dona tan coster. Després aniríem cap a Ogrove, al paraís del marisc. I veure les marisqueres, no? Com van a treballar. Correcte, exactament. Des d'allà podem creuar un pont, són uns 3 quilòmetres aproximadament, i arribes amb un paraís, perquè arribes a l'illa de la Toja. L'illa de la Toja, que a través d'aquest pont doncs, hi s'amaga entremig de la ria d'Aurosa. Allà podem veure doncs, la seva església tan reconeguda que està recoberta amb les conxes de vieira. Veure la Verge del Carme i veure el seu balneari, el balneari amb el seu nom, el balneari de la Toja, els sabons. Sí, tots hi pensem de seguida, només. Exactament. Amb el nom. Sí, després tens el seu casino, una magnífica població illeta per poder-la visitar. Després ja ens n'aniríem cap a la cuna del vi de l'Albariño, que és Can Bados. Can Bados, patrimoni històric amb un interessant casc antic, on, a més, doncs, després de provar l'Albariño, que neix allà, pots anar-te'n cap a la platja i pots fer una experiència, que nosaltres la fem molt amb els grups, que és divertir-te amb les mariscadores, en agafar les almejes japones aquestes, que n'hi ha, que no són d'aquí, són del Japó, com el seu nom diu, però en el clima de Galícia s'han adaptat molt bé. Llavors la gent experimenta amb les seves botes, catiusques, passar dintre de l'aigua. Mira, que divertit. Sí, i amb el rastrell vas traient totes aquestes almejes. I no em vull deixar una de les poblacions principals més pintoresques, que és Combarro. Combarro, situada dintre de les Ries Baixes, a la seva ria de Pontevedra, i és la postal típica perquè els seus hòrrios estan situats a dintre de la mateixa ria. Espectacular. Les casetes, no?, que estan allà mateix dins del riu, no? Correcte, exacte. Després ja, si entres una mica cap a l'interior, podríem anar cap a Baiona. Baiona està dins de la desembocadura del riu Miño i és coneguda doncs, per la seva arribada de la Pinta, del barco de la Pinta, en el 1493, que vam tenir el Martín Alonso Pinzón, que capinejava aquesta nau, siguent la primera villa europea en conèixer el descobriment d'Amèrica. Allà doncs, tens aquest passeig marítim espectacular, amb els seus grans vaixells, i d'allà ja continuaríem passant per davant del Parador i ja continuaríem cap a Guarda. Guarda, que és l'últim poble del sud de la costa, de l'interior, i ja creuaríem el Rosal fins a arribar a Santa Tecla.
Santa Tecla és aquest monte situat a dalt de tot i mentre vas pujant doncs vas veient el Via Crucis que hi ha i vas veient les vivendes celtes. Un escenari molt bonic. I ja, Helena, quan arribes a dalt et trobes un panorama fantàstic perquè tens el que és la vista del riu Minyo amb l'Atlàntic com s'uneix. I és fantàstic. Amb el poble de Guarda a sota és una visió molt bonica. Ja podria... Ara que dius de les visions, sé que fan molt de posar en els miradors allò bancs, no? Banquets, no? Que ho fan a molts llocs, no? Total. Però que a Galícia ho fan molt, això, no? De posar bancs en els miradors perquè la gent doncs, estigui allà tranquil·la, sentadeta i observant, no? Correcte, i llavors tens la típica foto que et posen el nom de la població i treus el cap, També, i tens no? la fotografia típica. Després ja deixem una mica les Ries Baixes, anem cap a les Ries Altes. Tenim, que ho comentava la setmana passada, Ribadeo, fins a arribar a Corunya. I, com no, aquí ja hem de parlar de Santiago de Compostela. Home, sisplau. Aquest centre espiritual i històric amb punt final de la ruta de peregrinació al camí de Sant Jaume, que en Jordi ja em va venir un dia i va parlar d'aquesta ruta. Del camí de Sant Jaume, del camí de Sant Jaume. I dins d'aquesta ruta, dintre de les Ries Altes, m'agradaria marcar doncs, un dels itineraris que a mi em fa sentir molt per la seva duresa, que és la ruta de la Costa do Morte. Una de les costes més perilloses d'Europa, amb aquests temporals, boira, roques, on històricament doncs, han naufragat molts de vaixells. Sí, no? Per això es diu així també, exacte, no? Exacte, amb unes històries d'aquestes que et posen a la pell a cent, i que moltes vegades quan hi ha els temporals de Galícia, una de les poblacions que surten són aquestes. Una de les que trobem és Carnota, que allà molta gent no la coneix, però allà trobem el hórreo més llarg amb 34 metres. Després ja aniríem continuant la costa, Muxià, Camarinyes, població de les Puntaires. És veritat que aquí han fet un intercanvi, aquí a les Puntaires, en Camarinyes. Exacte, aquí a Arenys Amunt ho reconeixen molt perquè han pujat, han anat, exactament. I continuaríem arribant a Finisterra, on es troba el far de la fi del món. Dit així, doncs, perquè els romans es pensaven que la Terra era plana i des d'allà no veien res més. Per sort, doncs, van veure que no. I també punt i final simbòlic per als peregrins quan arriben, que en allà han de cremar alguna cosa, alguna peça de roba, o banyar-se a la platja que es troba just a sota de les roques per simbolitzar doncs, el seu renaixement. Això se fa moltíssim en allà. De fet, allà tenen molta tradició amb tot això de les meigues, no?, que diuen també. Sí, correcte. Després ja continuaríem cap a Corunya, fantàstica ciutat, que també té el sobrenom de la ciutat de vidre, perquè entre els seus ventanals, els seus vidres, i quan el sol reflexa, fa tot un mirador de vidre, és espectacular. A Corunya podríem mencionar el seu passeig de Sant Lorenzo, la platja de Riazor, la Torre d'Hèrcules, la plaça de Maria Pita. Fantàstic. Després, ja deixant una mica més cap aquí i anar-nos cap a la part est, tenim aquest conjunt històric-artístic amb un casc antic medieval important, que és Betanzos. Betanzos, molta gent no la coneix, però jo... No, mira, jo estava així pensant, no em sona. Jo recomano que visitis, perquè a més en allà es fa un dels concursos populars tradicionals de la truita de patates. Ah, caram. Haurem de buscar quin dia és el dia que fan aquest concurs, no? I anar-hi perquè mereix la pena aquestes truites. Són espectaculars, ja t'ho dic. I ja més cap a l'est, doncs arribaríem a Ribadeo. A Ribadeo amb la seva platja de les Catedrales. Hombre, sí, que aquí he vist que s'ha de demanar permís. S'ha de demanar permís si vas en temporada alta, com és juliol i agost. Caram, sí. No, és ja limitat perquè arribava un punt que hi havia tanta gent que no podien accedir. Està limitat, Totalment, sí. I a més, dir-te que coneixem la playa de les Catedrales, però que si et diuen que és les Aigues Santes, és el mateix. És el mateix? És el mateix, la platja de les Aigues Santes. Ah, mira. Dit així per la seva forma de les roques, la que forma simbolitzen que tenen, doncs, una miqueta això, Aigues Santes. I no m'agradaria anar-me tampoc sense parlar de les altres rutes, Ries Altes, Ries Baixes, molt bé, però tenim una ruta interior que és la Ribera Sacra. La Ribera Sacra molta gent no la coneix i jo recomano que ho facin. Sobretot que agafin el que és el vaixell i que facin el recorregut del Canyón del Sil,
que des d'allà tens unes vistes espectaculars, vinyes, mar, muntanya. És un espectacle de contrast magnífic fins a arribar a Monforte de Lemos. És magnífic, la veritat t'ho dic. Em deixo moltes localitats perquè també el temps no ens adona per més, no? Però que... El que dèiem, no? Que igual que vam fer també la setmana passada a Andalusia, no? I vam dir, home, ho podem anar fent província a província, Sí. doncs amb Galícia també podem fer el mateix, no? També podem fer i estendre'ns una miqueta més Exacte. amb localitats més interiors, no? Perquè em deixo Padrón, em deixo Ourense, em deixo... Clar, Moltes coses, sí. Moltes. Però sí que és interessant també parlar de la gastronomia, Helena. Home, això sempre, ja saps que sempre acabem Això aquest espai ens parlant agrada, de gastronomia. Ens agrada. I a més és que a Galícia es menja tan bé, mare meva. Per tots cantons, però des d'un popafeira a un lacón con gredos, la mariscada típica, musclos, percebes, almejas, empanadas, vieiras, vedella gallega, els pimientos del Padrón, uns També, pican també. i otros no. Els formatges, tarta de Santiago, com no. Parlem de vins, tenim l'Albariño, tenim el Ribeiro, tenim els vins de la Ribera Sacra, espectaculars, quin més bo, no? I, com no, acabar tot això amb una bona queimada, que allà és tradicional i típic les queimades, vull dir, s'ha de provar, exacte. I com tu has dit abans que allà hi ha moltes coses ocultes, no? A Galícia hi ha una frase molt curiosa i molt típica que és «Eu non creo nas meigas, però a ver las ainas». I tant que sí, segur. Doncs això seria important perquè també és una part, una cultura de Galícia que també és interessant saber-la. De fet, hi ha un poble que ho tenen molt arrelat, això de les meigues. Ara no me'n recordo quin és, eh? Interior, sobretot. Interior, sobretot. Sí, sí. La Ribera Sacra és un dels punts on més pots veure aquestes històries. I quan fas la ruta celta cap a Santa Tecla, també tens moltes històries i llegendes que han succeït allà. Sí, segur que tenen rutes específiques i tot, no? Total. Segur. Sí. Doncs, escolta'm, ens quedem amb Galícia i amb ganes de més, per això. Doncs vinga. I sé que veu fer la sortida de singles i que ara proposeu un tardeo. Ara fem un tardeo, exactament. Explica'm, quan serà això? Doncs mira, això serà per al dia 8 de març, és un diumenge a la tarda, sortirem a les 5 i la tornada serà sobre les 10 del vespre cap aquí i proposem un tardeo a la Paloma. Aquesta sala mítica de Barcelona, no? De Barcelona, exactament. Una sortida VIP perquè es marqui la diferència i veritablement l'edat de 40-55 anys esteu tots convidats a que pugueu provar aquesta experiència que s'està funcionant i que els tardeos... S'estan posant molt de moda. Molt de moda, correcte, Helena. Certament. Doncs, Montse, moltíssimes gràcies. I el que dèiem d'anar fent províncies, vam fer la setmana passada a Andalusia i li vam dir a en Jordi, home, anem fent també cada província. Doncs la setmana vinent farem Huelva. Sí. Exactament, Sí, Helena, així ens anem. Perfecte, doncs moltes gràcies. A tu. Bon dia. Bon dia.